Però et dic, espera, ara un moment, toma falsa, fer qualsevol tràmit, les ajudem... L'objectiu de l'empresa d'inserció és poder ajudar a un col·lectiu de la societat més vulnerable que, degut a la seva situació personal, tenen més dificultats per poder trobar feina, que tenen greus dificultats idiomàtiques o no han pogut homologar els estudis del seu país. Poden ser famílies monoparentals que tenen poca o cap ajuda de nivell familiar o econòmic, poden ser aturats de llarga durada, poden ser víctimes de violència de gènere o qualsevol persona que, degut a la seva situació personal, li és més complicat poder trobar feina. Els facilitem formació, tenen diverses formacions en què ells en poden formar part, bé sigui, per exemple, tema d'idioma, tema de noves tecnologies. També estem en contacte, per exemple, en el cas de joves que són tutelats, podem estar en contacte amb el seu referent social, o en el cas de refugiats hem estat en contacte amb el seu personal de referència del centre. El que més em satisfà de la meva feina és quan realment comproves que has pogut ajudar a una persona, realment et sents molt satisfeta.